Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes a una nova secció de cinema i tecnologia, com sempre, aquí, a Metadata. Avui estic content, sí, perquè us vinc a parlar d'una pel·lícula que feia molt de temps que esperava que s'estrenés, en tenia moltíssimes ganes, és una pel·li fresqueta, acabada d'estrenar, fa olor a pa acabat de fer. I ja l'esperava amb moltes ganes quan es va anunciar, sabent qui era el director, el hype i les ganes van anar augmentant, perquè aquesta pel·lícula s'havia d'estrenar l'any passat. Una pel·lícula de ciència-ficció, però amb un toc còmic constant, amb un munt de capes de crítica social, una de molt evident i molt més ferotge al capdavant, i amb un protagonista molt curiós que tenen ganes d'abraçar-lo tota l'estona, interpretat sorprenentment bé per un actor a qui jo no li tenia tampoc massa estima. Avui us vinc a parlar de Mickey 17, la darrera pel·lícula del director sud-coreà Bong Joon-ho. Bong Joon-ho, sí, director de Paràsits, com teniu aquí, espero poder assenyalar bé, que jo aquí ho veig al revés. O Okja, una pel·lícula amb la qual també té certes similituds arribats a algun punt, i una altra amb la qual també li podríem trobar nexe seria Snowpiercer. Doncs això, l'esperava amb moltes ganes des de fa bastant de temps i tot i aquest hype m'he quedat superconvençut, m'ha agradat molt. Frenem, sinopsi ràpida i explicació de per què us la poso avui aquí sobre la taula. Com us dic, és una pel·lícula còmica amb un gran pes de la crítica social i de ciència-ficció. En un futur on la vida a la Terra s'està complicant cada vegada més i més, es mira de buscar planetes on s'hi pugui habitar com a espècie humana. I aquí entra el nostre protagonista, en Mickey. I per què 17? I és que existeix una tecnologia que permet crear clons, però amb una diferència de lo que estem acostumats. Walt, et tiraré una xancla. Te la tiro. Cap animal ha estat ferit en aquesta gravació. Des d'aquí diem no al maltracte animal. Però sí avisar amb una sabatilla en mà. I és que mantenen tots els records de l'original. I aquests clons se'ls hi fan a persones que han firmat un contracte per ser uns que en diuen prescindibles. I aquests prescindibles els fan servir per investigar aquests planetes i això, tirar-los allà al mig del planeta i saber si es moren, si no, com reacciona el cos, fer investigacions, els sotmeten a proves, són conillets d'Índies. Per tant, tenim aquest protagonista, en Mickey 17, que a més, és un noi que es fa estimar, és la bondat pura, i està fart ja de morir una vegada i una altra, perquè realment ell sent la mort. Ell mor una vegada i una altra, però al regenerar-se, al clonar-se amb tots els seus records anteriors, recorda totes les seves morts, recorda el que se sent al morir. La part còmica de la pel·lícula li ve donada principalment per aquesta personalitat del protagonista, però després també per personatges hilarants, com per exemple el cap d'aquesta incursió, d'aquesta nau que està durant, no sé si m'equivoco, 4 anys viatjant per trobar aquest planeta, a veure si és habitable o no, que és una claríssima sàtira als tipus de líders d'avui en dia i en aquest cas és una claríssima sàtira a Donald Trump, un personatge interpretat per Mark Ruffalo, que és una mena d'excongressista vingut a menys, molt popular, que aconsegueix mirar d'omplir el seu ego fora de la Terra perquè en ella ja se li han acabat tots els números. Uns aires de grandiositat per un personatge que Mark Ruffalo interpreta excel·lentment bé, amb aquest toc còmic, amb aquest toc fins i tot patètic, i on la seva primera dama, interpretada també magníficament per la increïble Toni Collette, fan un duo, doncs això, hilarant. Com sempre, ja sabeu, intento parlar sense spoilers i em costa. Fins i tot aquesta comparativa amb Donald Trump, que ja és prou evident, fent fins i tot que hi ha un moment on seguidors d'aquesta figura política porten unes gorres vermelles. A banda d'això, i vull pensar que és casualitat, hi ha una escena que li va passar pràcticament igual fa 2 dies, com aquell que diu a Donald Trump. Una de les coses que li trobo bones a la pel·lícula és que no és pretensiosa. El missatge que intenta donar és clar, no és una cosa que hagis de llegir entre línies constantment. Alhora estem veient una pel·lícula que es fa divertida, es fa fàcil perquè té aquest punt de comèdia negra, inclús en algun moment comèdia fins i tot absurda, i alhora, i aquí és on hi ha més capes, tota aquesta denúncia social. La principal, el poc respecte que tenen grans companyies, grans produccions o fins i tot estats pels seus treballadors, per la seva gent. Una empresa passa un accident laboral i el dia següent hi ha una altra persona ocupant el mateix lloc i probablement no s'han pres tampoc masses mesures perquè això torni a passar. Però això no és tot, perquè la pel·lícula també té un clar to antibelicista, sense fer masses spoilers, i això es veu al principi de la pel·lícula, en aquest món on aterren i ja, deixem-ho en un altre tipus de vida, la qual al principi no sabran si és una amenaça, evidentment,
El líder de l'expedició el que voldrà fer és conquerir aquella terra i eliminar tota vida que ja hi hagi. Un missatge també animalista que ens pot remetre a la pel·lícula Okja del mateix director Bong Joon-ho. Sí que és veritat que segurament la pel·lícula comença dalt de tot, va pujant, es perd una miqueta pel mig i sento que al final s'arregla tot molt. Potser aquesta comèdia una mica a vegades absurda fa que a meitat de la pel·lícula et puguis perdre o puguis no estar-te prenent tan seriosament com es mereix el missatge o la pel·lícula tot plegat, però sento que al final s'arregla bastant. A més és un final bastant, diguem-ne, per tots els públics. La seva part d'acció, el seu giret de guió, si li vols, fins i tot... Oh, de debò, com em costa parlar sense spoilers a vegades, eh? I com tot aquest tipus de pel·lícules que ens plantegen, doncs això, per exemple, clons, què és amb aquests clons, és ètic, quina part humana hi ha en tot això. A mi aquestes coses són les que més m'agraden de les pel·lícules de ciència-ficció. Sempre ho dic, les pel·lícules d'intel·ligència artificial, robots, clons, són les que tenen els missatges més humans, les reflexions més humanes. És en Mickey un humà, perquè el seu cos és clarament artificial. Està fet amb una màquina, està fet de manera artificial, però és exactament el seu cos i els seus records, la seva ment. És ètic fer servir una persona com ell per fer avançar la ciència i la humanitat? Sí, com sigui, Bong Joon-ho crec que segueix demostrant que és un director que té les idees molt clares, que té molt clar quina és la seva manera d'explicar les coses, quines són les coses que vol explicar i com les vol explicar. I tot i així ens segueix sorprenent amb aquest tipus de pel·lícules on potser l'estètica i el to no acaben de quadrar, perquè pot semblar que sigui una cosa molt més seriosa, una cosa una mica més interestel·làrtica, però alhora acaba tocant molts altres pals, com us dic, molt humans, molt filosòfics, polítics, socials, i tot això a través d'una comèdia molt divertida. Per mi, Robert Pattinson fa el paper de la seva vida, i mira que a The Lighthouse em va agradar molt. Aquí també m'haig de contenir per no donar-vos informació de més, però realment és bastant flipant el canvi de registre que fa en cert punt de la pel·lícula i com veus aquest canvi en la seva expressivitat, en la seva corporalitat, en la seva manera d'adreçar-se a la resta de personatges i realment, ostres, per mi crec que ha fet una feina excel·lent, una feina actoral excel·lent. Un 10 Robert Pattinson. Espero que la pel·lícula no li passi factura haver-se estrenat ara al març i que quan arribi final d'any encara, ni que sigui la seva actuació, pugui estar a la carrera de premis importants. I escolteu, ara només fa falta que la veieu. Espero que després d'aquest vídeo us vinguin ganes de veure-la. La teniu al cinema, s'acaba d'estrenar, fa cosa d'una setmana. I si ja l'heu vist, deixeu-me comentaris què us ha semblat, si us ha agradat, si no, quines coses creieu que m'he deixat de comentar que són importants, o quines són les coses que més us han agradat a vosaltres. I com us dic sempre, si has arribat fins aquí, el vídeo t'ha agradat i t'ha entretingut el suficient com per deixar-te un bon like, que és gratis. I si vols estar sempre atent o atenta quan pugem aquest tipus de vídeos, subscriu-te al canal. A mi m'ha entrat gana després de tanta xerrera. Crec que em venen de gust uns macarons. Vinga, xau!